Buenas tardes. Eo, esteu tots bé? Se m'escolta bé? Sí? Bueno, ja veig aquí que esteu uns quants. Molt bé. Perfecte. Bones, la Mari, Luján, a tot. La Mireia, bones. Estem tots aquí. Perfecte, vaig a enxufar l'Instagram, que l'Instagram me dura una hora. Se oye perfecto. Pues bueno, yo también os veo, ¿eh? Os veo, aunque parezca que no os veo, os estoy. Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Esteu bé? ¿Sí? Pues venga, que comenzaremos la clase. Sí, directamente. Pim pam. Venga, fíjate una mica de musiqueta, si vols, per casa. Suau. Una esterilla, un coixí. I ens preparem per... La part més important del ioga és intentar desconnectar la ment. La ment que està tot el dia pensant, la intento desconnectar. Tanca els ulls. Tanco els ulls i respiro. Simplement respiro. Observa com entra i surt l'aire. Observa la caixa toràcica, com es mou al respirar. Deixa caure els ombros a baix. Allarga el coll. La cara sempre relaxada a la cara. Fas força amb el coixí, amb els glutis al terra i deixa que s'allargui la columna. Visualitza la teva columna que s'estira. Cada vèrtebra s'estira, com si algú t'estirés d'aquí dels cabells a dalt i deixessis caure els ombros a baix, la pelvis a baix, el cap a dalt. I noto com la panxa entra a dintre. Segueixo amb la mirada interna. Desconnecto d'observar el que passa fora i sento el que passa dintre sense jutjar ni analitzar res. Simplement sentir. Sento el silenci intern, la respiració i ja està, poca cosa més. I em quedo aquí. Respiració, silenci intern. I ens intentem trobar en comoditat amb aquest silenci intern. Que moltes vegades no estàs acostumat, no estem acostumats a desconnectar la ment. La nostra zona de confort és pensant. Si jo penso, sembla que estic controlant la meva vida. Si jo deixo de pensar, és com que passe algo. Pues prova de deixar de pensar. Segur que passe algo beneficiós per tu. Segur que aquest deixar de pensar, aquest desconnectar de la ment, t'aportarà molts beneficis. Segueixo respirant una estona més. Abans de començar la classe, és superimportant alliberar-te una mica dels pensaments.
Molt bé. Ajunto les mans al cor. Dediquem els beneficis de la classe a millorar algun aspecte personal. El primer que vingui alguna por, alguna història que no t'acabe d'agradar-te. Teva, teva. Des de més no, sisplau. Queda't amb el teu. Ja tenim prou ta feina amb nosaltres. Dedico els beneficis de la classe a millorar algun aspecte personal meu. El primer que et dic. Molt bé. Perfecte. I treballo la respiració una estona. Respiració alterna. M'agrada molt l'alterna perquè va molt bé i equilibra bé molt els dos hemisferis. Fas una pinça, opció fàcil, opció més pro, aquí. Fem-la fàcil, si vols. Tapa amb el pulgar la dreta i amb l'índex d'esquerra, la fossa esquerra. Tapa la dreta i començo exhalant. Exhalo per l'esquerra i inspiro per l'esquerra. Canvia de fossa. Exhalo per la dreta. Inspiro per la dreta. Canvia de fossa. Exhalo esquerra. Inspira esquerra. Cambia de fosa. Exhalo dreta. Inspira dreta. Cambia. Exhales. Inspires per la mateixa. I canvies a l'altra fosa. Exhala. Inspira. I canvio. Segueixo. Exhalo, inspiro i canvio. Vinga, 2 minuts fent aquesta respiració, simplement. Vinga, mantenint l'esquena alineada, deixo caure els ombros i allargues una mica més la respiració. Exhalo, inspiro per la mateixa fossa i canvio. Exhalo, inspiro per l'altra fossa i vas canviant de fosses. Al final de la inspiració aplenes una mica més, aplenant la caixa toràcica més. Al final de la exhalació, una petita contracció abdominal per acabar de buidar l'aire, mantenint l'alterna encara. Dona-li el màxim recorregut de la ins al final de la ex. De la ex a la ins. Utilitzant tot el recorregut respiratori. Molt bé, anirem acabant. Perfecte. Respira per les dues fosses una estona. Molt bé. I d'aquí es poden traure els mitjons, jerseis, si vols, que anem a escalfar-nos movent el cos. Bé, ens fiquem en postura de vaca. Anem a escalfar cos, cames, braços, zona abdominal també. Postura de vaca. Respiració de la vaca. I d'aquí, V invertida, exhalant. Clavo bé els talons de les mans, com si volguessi allargar aquí,
y elevo el genolls. Si tens una esterilla així una mica antilliscant, pots inclinar els braços. Si no tens l'esterilla, potser et costarà una mica més. Exhalo. Flexiono els dos genolls. Inspiro, pinça, elevant el cap al mateix temps. A la següent exhalació, baixo el cap. Pujo el braç esquerre i inspiro. Flexiono la cama dreta, allargo els dos braços. A l'exhalar, baixo un braç. A l'inspirar, pujo l'altre, flexiono l'altra cama. A l'exhalar, baixo. Molt bé. Inspiro cadira. I ajunto peus genolls. Cadira, a un costat, perdó, exhalo. Apoya el colze esquerre al genoll dret. Giro bé. Cadira, inspiro. A l'altre costat, exhalo. Giro bé a l'altre costat. Activa les cames. Cadira, inspiro. Pinça, exhalo. Miro al davant, inspirant. Uva invertida, exhalant. Giro al centre de la sala. Apoya talons. Un peu al davant i l'altre al darrere. Allarga els braços. Uva invertida, exhalo. Giro a l'altre costat. Pujo el braç. Uva invertida. Exhalo. Molt bé. Genolls al terra. Ben separats. Inspiro. Baixo en cisne. Exhalo. Allargo braços. Poc a poc pujo en gat vaca. Molt lentament. Deixa el cap per pujar al final com el que desenrosque l'esquena. Ajunta genolls. Respiració de gat vaca. El moviment comença en la pelvis, tant a l'inspirar com a l'exhalar, i acaba amb el cap, tant a l'inspirar com a l'exhalar. A veure què tal. Bé. Al final de la inspiració, puja el cap. Al final de l'exhalació, baixa el cap. Coordines el moviment amb la respiració. Inspiro, V invertida, exhalo. Molt bé. Exhalo, flexiono. Inspiro, en pinça, levant cap. Baixo el cap, exhalant. Elevo la cama dreta. Inspiro, estirant una mica aquí, sense forçar, que encara estem escalfant. Baixo la cama dreta. Elevo la cama esquerra. Inspiro, exhalo, baixo l'esquerra. Torno a elevar la cama dreta. Inspiro, elevo una mica el cap, allargo. Tot el que puguis allargar o allargues, braços, caixa toràcica, coll, a l'exhalar, baixo. L'altra cama, estem escalfant el cos, allargo tot el que puguis allargar i baixo. Molt bé. Inspiro, miro endavant. Exhalo, baixo en taula. Ara treballa braços al baixar. Cobra, inspirant. Uva invertida, exhalant. Apoyo colzes. Els dos colzes ben apoyats al terra. Apoya les palmes de les mans també. Inspiro, mira al davant. Mira les mans. Exhalo, miro darrere, miro peus. Inspiro, miro mans. Exhalo, miro peus. Adelanta els peus,
dos dígits més, al davant. Inspiro, miro mans. Exhalo, miro peus. Vinga, movent el cap. Al davant, exhalant al darrere. Inspiro, apoyo genolls, separats, ben separats, un pam i mig o dos pams, baixes en postura de cisne, allargo els braços, aplana't al terra. Apoya la front. Allargo bé els dits de les mans i els colzes, braços, com si algú t'estirés de cada dit de cada mà. Nota com s'estiren les aixelles, els dorsals. Aplana't al terra. Fico bé la caixa toràcica al terra, com si volguessis tocar amb l'esternó al terra. Queda't aquí uns segons. Simplement respira llarg, profund, amb comoditat. Els que porteu més temps practicant, respireu amb un llarg, tancant glotis, molt suau. Molt bé. Pugen, gatma, capó, capó. Uva invertida, exhalant. Molt bé. Exhalo, flexiono. Inspiro, pinza, levant cap. Baixes el cap, exhales. Cadira, inspiro, treballant cames. Gires a un costat, exhalo. Giro bé. Respiro. Cadira, inspiro. A l'altre costat, exhalo. Gira bé. Apoya bé el colze al genoll dret. Cadira, inspiro. Pinça, exhalant. Queda't a baix en pinça. Inspiro, miro al davant. Exhalo, baixo en taula, treballant els braços. Cobra, inspirant. V invertida, exhalant. Genolls al terra. Panxa al terra. Molt bé. Mans al darrere, treballo l'esquena. Vinga. Pujo, braços, cames. Creua mans, darrere l'esquena. Barbeta dintre, pujo el cap també. A l'exhalar, baixo. Inspires, puges. Ajunta omoplats per darrere. Allargo el coll. Respira aquí dalt. Exhalo, baixo. Inspiro, pujo. Respira aquí. Alinea't. Allarga tot el que puguis allargar o allargues. I d'aquí, baixo. Mans al terra, cames, braços flexionats. Pujo en vaca, inspiro. Uva invertida, exhalo. Molt bé. Camina les mans al darrere. Si fossin les pitjades d'un elefant, camino, camino, camino. Camino. Molt bé. D'aquí, camino al davant. Cames rectes. Camino, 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 camino en taula. Queda't en taula. Queda't aquí. Inspiro, V invertida, exhalo. Inspiro en taula, V invertida, exhala. Inspiro en taula, V invertida, exhala. Exhalo, flexiono, inspiro, pinça, elevant cap, i d'aquí ens seiem al terra. Bé, d'esquena al terra.
Cames flexionades, braços al darrere. Barbeta dintre, llarga coll. Baixa les lumbars a baix. Amb els peus, fas una ventosa al terra que t'ajudi a baixar més les lumbars. Allarga braços. Barbeta dintre, llarga coll. Molt bé. Creues dins de les mans i fica'ls al darrere del cap. Elevo les cames en l'esquadra. Queda't aquí una estona. Baixa la cama dreta. La pujo. Queda't aquí. Molt bé, molt bé, molt bé. Baixo l'esquerra, sense tocar el terra. La pujo. Queda't aquí. Baixo la dreta. La pujo. Baixo l'esquerra. Estira bé. La pujo. Molt bé. Peus al terra. Cames flexionades. Braços al darrere. Treballant la zona abdominal per escalfar-la. Pujo pelvis. Una mica. Estira els braços. Nota com s'estira la zona abdominal. Estira braços, estira coll i porta els genolls en sentit contrari dels braços. Molt bé. Baixo pelvis una altra vegada. Agafa't el cap i pujo les cames. Aguanto aquí. Baixo una mica les cames. Inclina les cames a baix. Aguanto aquí. Opció fàcil, flexiono les cames aquí. Opció més avançada, estiro les cames aquí. Lumbars al terra. Fica la pelvis en retroversió. I d'aquí torno al centre. Cap a baix, braços als costats. Cames flexionades al pit. Cames a dalt, inspiro. Cames al darrere del cap, exhalo. Postura del arado, alasana. Inspiro en esquadra. Exhalo, cames al terra. Pots flexionar-les. Si les flexiones una mica és més fàcil. Si les estires ben estirades és una mica més difícil. A l'inspirar pujo les cames. A l'exhalar les porto darrere del cap. Queda't aquí. No respira. Estira cames. Vigila amb les cervicals. I d'aquí inspiro esquadra. Exhalo, cames al terra. Inspiro, esquadra. Exhalo, cames al darrere del cap. Ara va. Queda't aquí. Inspiro, esquadra. Exhalo, cames al terra. Una més. Inspiro, esquadra. Exhalo, cames al darrere del cap. Respira. Inspiro. Exhalo. Peus al terra, cames flexionades. Braços al darrere una vegada més. Allargo braços, allargo coll. Pujo pelvis. Puja, puja i nota que s'estira tota la zona abdominal quan estàs pujant. Porta els genolls en sentit contrari dels braços. Els braços al darrere i els genolls al davant. Estira't aquí, fes unes quantes respiracions llargues profundes. I a l'exhalar baixes. Abraço cames al pit. Molt bé.
Balancea derecha izquierda. Abrazo de las camas al pito. Allargo brazos en creo. Inspira. Cames ben flexionades. Al exhalar deixo caure les cames a la dreta. La cara a l'esquerra. Al inspirar, ascende. Al exhalar, a l'altre costat. A l'esquerra les cames, a la dreta a la cara. Allargo braços. Inspiro, ascende. Exhalo a un costat. Inspiro al centre. Aquí sí que no os molesteu amb els veïns, eh? Esteu aquí a casa, a lo ample. Molt bé. Vinga, a dalt i a baix. A dalt, a baix. A dalt, queda't a dalt. Cames a dalt. Inspiro. Baixo la cama dreta. L'esquerra es queda a dalt. La dreta a baix. I ara l'esquerra que tens a dalt la baixes al costat dret. Aprofita que tens espai. Si tens una paret a prop, comprimeixes la paret en la cama esquerra, que tens a la dreta la paret. Allarga. A l'inspirar, pujo les dues cames. Primer l'esquerra i després la dreta. Molt bé, estira't aquí. A l'exhalar, baixo la cama esquerra baix. Inspiro, estiro a la dreta. I a l'exhalar, baixo la cama dreta al costat esquerre. Molt bé, giro la cara a la dreta. Allargo braços. Respira. Allarga. A la segona inspiració, pujo primer la dreta i després l'esquerra, quasi les dues alhora. A l'exhalar, baixo la dreta, inspiro, estiro una mica més, les dues, a l'exhalar, baixo l'esquerra al costat dret. Respira aquí uns segons. Intenta que intenta fer un angle recte en les dues cames, amb els dos braços, que estiguin més o menys alineats. A l'inspira, pujo una cama i després l'altra. Fem l'altre costat per acabar. Baixo l'esquerra. Inspiro, estiro la dreta i l'esquerra. A l'exhalar, baixes la dreta al costat esquerre. Allargo braços, allargo cames. Gira la cara al costat contrari de la cama. En aquest cas, a la dreta. I d'aquí pujo primer una, després l'altra, quasi les dues a l'hora. En la mateixa inspiració. A l'exhalar, peus al terra. Braços als costats. Fas força amb els braços. Inspiro, pujo les cames. Exhalo, peus darrere del cap. Ara no. Molt bé. Estira't aquí. Inspiro. Abraça els genolls per darrere. A l'exhalar fas la roda i ens quedem en granota. Pujo granota. Molt bé. Superbé. En granota. Inspira. Separo els genolls. I a l'exhalar elevo la pelvis, baixo el cap. Inspiro. Elevo cap, baixo pelvis. Exhalo, cambio. Inspiro. Exhalo. Inspiro, elevo cap, baixo pelvis. Exhalo, pujo pelvis, baixo cap. Inspiro. Exhalo. Inspiro. Exhalo. Elevo la cama dreta. Baixa, la caixa toràcica baix, la cama dreta ben estirada, paral·lela al terra. Estira les dues cames. Molt bé. Pujo el braç dret.
Pelvis dreta a dalt. Costelles dretes a dalt. Hombro dret a dalt. Opció més avançada. Mires la mà que tens a dalt. Ja és molt equilibri aquí. Baixo. Apoyo peus. Baixo en granota. Inspiro, miro al davant. Exhalo, miro al darrere, pujo pelvis. Venga. Una més. Inspiro, miro al davant. Baixo pelvis. Exhalo, miro al darrere, pujo pelvis. Una més. Inspiro, al davant. Exhalo, miro al darrere. Queda't a baix. Elevo la cama esquerra. Ara. Molt bé. Estira bé les dues cames, una mica així, perfecte. Baixo la caixa toràcica. I ara pujo el braç esquerre amb equilibri. Pujo la pelvis esquerra, tot el costat esquerre de la caixa toràcica, pujo l'ombro, el braç també. Opció més avançada. Mires la mà que tens a dalt. Inspira. I baixes. Molt bé. Inspiro, miro davant. Exhalo, granota. Una vegada més, granota. Intenta apoyar els talons en granota. Molt bé. Braços per dintre. Amb els colzes, espenyem els genolls per obrir pelvis. Bé. Amb els colzes, fas força per separar els genolls. Intenta apoyar els talons. Eleva esterna, baixa ombros. Respira. Queda't aquí un segon. Deixant que s'obri els músculs, relaxa la cara, para el coco i respira. La idea del ioga és mental, que pugui ajudar a parar el ritme dels pensaments. Sol, respires. Baixa ombros. Intentem mantenir tota la casa, la classe, la ment estable. Connectem amb el cos. Sensibilitat corporal. En vez de connectar-te amb el que passa fora, observem el que passa dintre. Ens acostumem a observar el que passa dintre. A observar el llenguatge corporal del cos. Sense paraules. Molt bé. D'aquí. Mans al terra. Estira les cames. Molt bé. Perfecte. D'aquí. Gires al centre del mat. Inspiro, apoyo mans. V invertida. Exhalo. Taula. Inspiro. V invertida. Exhalo. Inclina braços al darrere. Fica el cap a dintre dels braços. Nota que s'estira les aixelles. Cobra. Inspiro. Respira. Aguanta aquí. Molt bé. Cama dreta dalt. En V invertida. Vena a la dreta. Estiro l'esquerra. Inclino braços. Cama dreta al davant. Un pas ben llarg al davant. Apoya el taló del darrere, peu del darrere en diagonal. Molt bé. Pujo el braç dret, aquí. El braç esquerre va per sota i fas cara de vaca, la postura de cara de vaca, aquí. Sí? Aquí. Però giro al costat dret. Elevo el taló dret. Flexiono la cama dreta. Respira. Baixa ombres, puja colzes una mica. Cama del darrere estirada. Apoya el taló del darrere. Inspiro.
Estiro la cama del diván. Alexa, la flexiono y baixo a l'heroi humil amb els braços flexionats. Creuant braços. Molt bé. Baixo una mica més. Torno a pujar. Inspiro, gires al centre, exhalo, baixo. Peus paral·lels. Inspiro, a l'exhalar solto les mans, mans al terra. Separa una mica més els peus, si vols. Inspiro, miro al davant. Allargant columna, exhalo, baixo. Queda't a baix. D'aquí, flexiono la cama dreta. Elevo la punta esquerra al mateix temps. Molt bé. Braços on et vagi millor. Aquí, aquí. I intenta apoyar el taló dret. Molt bé. Inspiro, a l'exhalar, baixo la caixa toràcica entre els dos genolls i estirant bé la cama esquerra, que estigui ben estirada. Molt bé. Respiro aquí. Busca la comoditat i nota que s'estire algo dintre de la pelvis, dels abductors. I ara sortirem a poc, munta't a la punta del peu, baixa el genoll i apoya el peu i separa les cames al centre. Inspiro, miro el davant, exhalo al darrere. I canvio a l'altre costat, flexiono la cama esquerra, ben flexionada, eleva la punta dreta. Fiques el pes, seus al taló esquerre. Estira bé la dreta i ajusta les mans. Pots ficar una mà al davant, l'altra al darrere i d'aquí pots anar baixant. Pots deixar caure el taló al terra, si pots, o no. O queda't amb el taló a dalt, on estiguis més còmode. No té importància. I d'aquí baixes una mica. Baixa una mica. A baix, a baix, a baix, a baix. I queda't aquí. Postura més o menys còmoda. Respirant. Molt bé. I d'aquí torna a pujar. Apoya mans i estira les dues cames una altra vegada. Ai. Molt bé. Inspiro, miro davant. Exhalo, mira a la dreta. Camino a la dreta. Obro el peu dret. Apoya les mans al costat del peu dret. Eleva el taló esquerre. V invertida. Exhalo. Molt bé. Cama esquerra dalt. Baixa el taló dret. Queda't aquí uns segons que farem l'altre costat. Cama esquerra, un pas ben llarg al davant. A l'exhalar. Pujo. Aquí, perfecte. Braç esquerre, al davant. Braç dret, per sota. Postura de cara de vaca aquí. Molt bé. Inspira. Pujo braços. Pujo colzes, baixo hombros. A l'exhalar, baixo l'heroi humil des d'aquí. Baixo aquí, baixo, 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 una mica més. Separa peu del darrere. El peu del darrere fa com una ventosa. D'aquí pujo. Elevo taló del darrere, inspiro, exhalo, vas al davant, inspiro,
Giro a la dreta, ficas dos pies paralelos a la dreta, al exhalar baixa. Quédate aquí baix. Inspiro, al exhalar, mans al terra. Respira aquí. Molt bé. Queda't aquí. Em dono la volta jo, però tu queda't aquí. Estàs bé, si vols. Flexiono la cama dreta. Una altra vegada. Estiro bé l'esquerra. Una mà cada costat. Una al davant, altra al darrere i faig aquest moviment. Seus al terra, aquí. Queda't aquí en la cama, flexionada, l'altra estirada, uns segons. Molt bé, baixa ombros. I ara, flexiono la cama dreta i separa els dos genolls. Allarga la columna. Braços a dalt, inspira. A l'exhalar, la mà esquerra va al costat dret, genoll dret. La mà dreta va a buscar el peu esquerre. Queda't aquí. Respira. Un segon més. Obre tot el costat dret a dalt. Ai, una mica més, obrim el lateral dret, costelles dretes, ombro dret. Si no agafes el peu no passa res. Amb el braç de baix tracciones una mica. I d'aquí pujo. Poc a poc. Perfecte. D'aquí. Fico el peu aquí. I el tanco aquí. Ahí estàs. Gira't a l'esquerra. Fent un angle recte, aquí fas un angle recte. Gira't una mica a l'esquerra, braços a dalt, inspira. Agafo el peu, exhalo. Queda't aquí. Molt bé. Un segon més, baixa una mica més encara. Allarga. Allarga el coll. Molt bé. Pujo. D'aquí. Eleva el genoll. Separo peus. Fica les dues mans al darrere. Apoya el peu. Obrim aquí pelvis. Feia aquesta. Obro aquí. Inspiro. Exhalo. I baixo aquí al davant. Separo les cames. Molt bé. Inspiro, miro al davant. Exhalo. Al darrere. Inspiro. Separo una mica més les cames. Allarga la columna. Tracciona amb els braços. Exhalo. Baixo, baixo, baixo. Queda't aquí uns segons. Sol respira. Molt bé. Inspiro. Mira al davant. Flexiono la cama esquerra. Eleva la punta dreta. Fem-la de costat. Molt bé. Queda't aquí. Vas baixant una mica. Fica un braç a cada costat. Al davant, a la darrere, intenta apoyar talons. I a veure si pots apoyar el gluti al terra i seus al terra directament. Abraça aquí. Uns segons. Abraça aquí. Uns segons. Estira. Baixa-nos. I d'aquí fico aquesta cama, aquí al darrere. I separo el genoll.
es tiro B, es la cama dreta y separo velas que arrastrense forzante. Brazos a la inspira, baixa hombros, allarga brazos. Al exhalar, baixo, más que a la. No, perdón, me he equivocado. Ma dreta, genoll esquerre, ma esquerra al costat dret. Respira. Noto la rotación de la caixa torácica y amb el braç de baix reacciono. Reacciono, fas força, o també pots agafar-te aquí i anar-te'n una mica cap al darrere per baixar l'ombro dret a baix i pujar l'ombro esquerre a dalt. Relaxa cara, allarga't aquí. Si agafes el peu o no, no té importància. La importància és que sentis que s'estira algo, que la ment s'aturi. I d'aquí sortim, inspiro, baixo, exhalo, molt bé, i canvio el peu, pujo el genoll i el giro, fer la pinça amb una cama, flexiono la cama, gires la caixa toràcica a la dreta, cama dreta i esquerra fan un angle recte. Braços a dalt, inspira, allargo-me, baixo el peu, exhalo. Si no arribes a agafar-te el peu, flexiono. Baixa el braç. Si veus que pots una mica més, estàs flexionat, vas estirant, mantenint l'esquena recta, mantenint el contacte de la panxa al quadríceps. La idea que estiguis còmoda, que estiguis bé, que puguis allargar la columna, que no estiguis super en tensió. El ioga és per alliberar les tensions, no és per ficar més tensions. La idea és que vagis a, que el teu cos es vagi adaptant a la postura i amb el temps ja la faràs perfecta, si toque. I si no, no passa res. Vinga, respira. Estiguis amb la ment connectada al present. Nota que s'estira algo, que es llibera alguna tensió interna. Relaxa hombros, allarga columna. Molt bé. Pujo a poc a poc. Elevo genolls. Separo peu. Apoya la parte externa del peu aquí, mans al darrere, opció fàcil, les dues mans al darrere, opció més avançada, amb una mà, la dreta al terra, l'esquerra dalt. Obrim aquí, obrim aquí. Respira. I baixo. Molt bé. D'aquí, monta't el peu. Estiro bé la cama dreta. Inspiro. I allargo les dues cames, braçadita, padotasana, la postura de les cames separades i paral·leles. Inspiro, miro el davant. Exhalo, baixo. Molt bé. Perfecte. D'aquí, ajunto els peus. Seu estalons. Molt bé. Braç dret. Aquí al davant. Braç esquerre per sota. Aquí. Fem postura de cara de vaca una altra vegada. Eleva't. Monta't aquí. Fico la cama dreta aquí al davant.
Seu el taló esquerre. Ahí. Alinea els peus més o menys i a l'exhalar baixo. Queda't aquí. Aplana't al terra. Aplana el gluti al taló esquerre. Intenta apoyar els colzes al terra. Respira. Deixa caure els colzes al terra. Deixa caure el cap. Deixa caure la pelvis al taló. A poc pujo. El peu ben al davant. Molt bé. Inspiro. Aquí. Molt bé. Inspiro. Exhalo. Baixo. I mans al terra. V invertida. Molt bé. Queda't aquí uns segons. Perfecte. Obrint, obrint aquí la caixa toràcica. Genolls al terra. Seu estalons. Fico així de perfil, potser em veieu millor. Braç esquerre, aquí al davant. Braç dret, per sota de l'esquerre. Agafa les titets i gires. No puja't aquí. Molt bé. Cama esquerra, al davant, amb equilibri. I d'aquí, baixes, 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 i et quedes aquí més o menys. Sí? Estàs bé? Pujo colzes, baixo. A la següent exhalació, baixo al terra. Aplana't aquí al terra. Respira. Pujo. Adelanta el peu esquerre al davant. Pujo el taló del darrere. El genoll del darrere, perdó. Taló elevat. Cama estirada. Inspiro. Al davant. Exhalo. Inspiro. Al exhalar, solto mans. V invertida. Exhala. Molt bé. Genolls al terra, separats un pam i mig, postura del devot. Acabem aquí amb el devot. Apoya la front. Baktasana, la postura del devot. Les cuixes rectes. Queda't aquí 2 minuts. Puja la panxa melic a dintre. Baixa l'esternó. Poc a poc vas pujant. Molt bé. I ens estirem d'esquena al terra. Relaxaràs uns minuts. Molt bé. Tapats, si vols.
ens estirem. I relaxem uns segons, uns minuts. Deixa caure els hombros avall. Vinga, en cada exhalació descomprimeixes el cos. Respiració lenta. Vinga, relaxa les cames, relaxa els peus. Relaxa braços, hombros, relaxa cara, coll, pelvis i caixa toràcica ben relaxats. Relaxa la respiració. I fica tota la teva atenció a la respiració. Respiració superlenta i profunda. Tancant una mica la glotis molt suau perquè sigui més profunda, perquè sigui una mica més llarga. Que l'escoltis, que la puguis escoltar. Relaxa la cara, llavis, les galtes, els ulls. Molt bé. I d'aquí lentament sortim per un costat. Ens fiquem al coixí. I acabem la classe meditant. Els que esteu a l'Instagram probablement es tallarà perquè ja ha passat l'hora. La vaig a tallar jo. Fica't en postura de meditació. Postura de meditació. Perdoneu que estic amb l'Instagram tallant i tornant a obrir. Vinga, cames creuades, esquina recta.
Cames creuades, esquina recta. Esquina alineada. Venga, uns minuts meditant. Uns minuts meditant, desconnectant la ment. Després de la classe, d'estirar, de respirar, aquests moments és com observar-te, com recollir el que hem sembrat. Recollir la feina feta d'estabilitat mental. Intenta afluixar la respiració una mica més. Allargar la columna. Baixar ombros. Mantenint la concentració al present. Estàs conscient d'estar conscient, simplement. Observa l'espai mental que queda quan deixes de pensar. Tot aquest espai mental. Aquest silenci intern. Respiració lenta. Sol observo el silenci. Si comences a donar-li voltes amb algun pensament, dona't compte que estàs pensant i tornes al teu espai intern. Molt bé, i ara aniràs acabant. Ajunto les mans. I tanquem la classe. Hari Om Tat Sat. Om Shanti. Ens postrem. Molt bé. I ara la idea... que dic sempre, la idea és que ara aquest espai mental el puguem mantindre, el puguem sostindre una estona més. Una estona més amb les coses habituals que estem fent. Però no cal que canvies la teva personalitat per sostindre aquest espai mental. No cal que siguis una altra persona. Pots seguir sent la mateixa persona i fent les teves coses diàries amb aquest punt de consciència. Que hi puguis liberar la morralla emocional que estem tot el dia donant-li voltes a les coses. Que et puguis liberar una mica d'aquesta part. Sí? Vinga, pues. Bueno, família, que tingueu
Un bon dia, ens tornem a veure demà, si us ve de gust. I fins aviat. Adeu, adeu. Adeu, família. Esteu bé on esteu. Petons.